Sento un gran neguit i alhora un gran desànim. Vaig voler ser amable i crec que ell s'està il·lusionant. De vegades crec que detecto certs comportaments que indiquen que l'interesso. No sé si és només el meu pensament o el meu instint que m'està sacsejant. No estic preparada per això, tot i que sempre demano per allò. Algú que m'estimi i em guardi com a tresor. I alhora el que vull és que siguis tu. Això és el que busco. Ningú no podrà, en el meu cas, superar la petjada que tu em vas deixar amb el teu passar. Tant de bo per tu hagués estat el mateix i desitgessis tenir-me al teu costat. Tant de bo sentissis que ningú, si no sóc jo, et pugui omplir. Perdó per aquest sentiment egoista, suposo que ser especial per a tu m'agradaria. Tu vas ser algú molt especial a la meva vida i en aquell moment, et juro, ho eres tot per mi, tot el que volia. Així doncs, em quedo amb el dubte, no sé si seguir com abans. No vull donar cap esperança, només és que sóc detallista, ja saps. Que m'il·lusioni estar amb gent no vol dir que m'enamori de sobte. El que em va passar amb tu, ja sé, va ser en un sospir. Però és que tu eres especial i ningú crec que et podrà igualar. Maleïda sigui l'enveja que tinc, tant de bo amb mi haguessis estat content.